Bé, jo a Mèxic vaig anar a parar al Districte Federal, que l'oncle hi tenia la residència i després el consultori, perquè era metge. I la meva cosina i jo vam quedar-nos en el consultori, que hi havia habitacions a més, i vam fer vida allà, amb aquest parent de l'oncle que m'havia vingut a rebre a l'autobús d'arribada. La vida, és clar, era completament diferent, tot era nou, tot era... I l'oncle de seguida es va preocupar de que tinguéssim alguna ocupació. I aquesta cosina i jo de seguida ens va enviar a una acadèmia perquè aprenguéssim, doncs, això, mecanografia, taquigrafia, coses d'aquestes d'autoritat per si havíem de treballar. I doncs, quan va arribar després la tieta, doncs havíem anat a visitar la ciutat, vam anar una vegada a Cuernavaca, que aquí hi ha una anècdota que m'agrada explicar, que vam tenir pana amb el cotxe i a la vorera de la carretera hi havia uns mexicans allà clofats, asseguts, prenent el sol. I el meu oncle s'hi va dir, diu, us voleu guanyar uns pesos que m'ajudareu a posar el gat, perquè el meu oncle de destre no era gaire per aquestes coses. I aquells van contestar, mejor miramos. O sigui que de treballar, res. Li van contestar, mejor miramos. I el meu oncle es va haver d'espavilar ell sol a posar la roda i el que fos. Doncs vam portar una vida de família. Aviat l'oncle i la tieta no es van entendre. Tants anys de separació i tantes coses diferents viscudes, suposo que no, que era molt difícil de compaginar. L'oncle va anar a parar a Puerto Rico, es va trobar feina a Puerto Rico i se'n va anar a Puerto Rico, i la tieta es va quedar a Mèxic. I la cosina aquesta i jo, doncs ens va arreglar papers l'oncle, papers falsos, conforme constava que havíem viscut sempre o a França o a... que no hi he viscut mai a França, que havíem viscut sempre a França o a Mèxic, i amb aquests papers vam venir cap aquí, aquesta cosina i jo. Vau tornar doncs cap Vam a... tornar amb avió cap a Nova York, a Nova York ens esperava el vaixell City of Lisbon, i allà vam embarcar fins a Vigo.